Fruit del procés de participació realitzat a Sant Feliu i que ha acompanyat el concurs internacional, la ciutadania ha proposat requeriments sobre la implantació del tramvia, que es tindran en compte en els estudis previs. Es vol respondre al fals mite que traiem unes vies per posar unes altres, garantint la permeabilitat transversal en tot moment i generant molts punts de creuament, prioritzant la seguretat de les persones i sobretot aquelles amb diversitat funcional. L'Ajuntament de Sant Feliu treballarà en una proposta conjunta amb la xarxa d'autobusos, per tal d'oferir un sistema de mobilitat pública completa i complementària. Des de la seva entrada en servei el 2004, el tramvia ha esdevingut el mode de transport públic col·lectiu més ben valorat pels ciutadans residents a l'àmbit del sistema tarifari integrat, segons l'enquesta de mobilitat en dia feiner de l'ATM. El tramvia no contamina, degut a la seva tracció elèctrica i que racionalitza l'ús de l'espai públic, ja que és capaç de transportar tants viatgers com dos autobusos articulats o 174 cotxes. A més, és un mitjà de transport 100% accessible, amb accés directe a nivell de carrer, sense escales i sense passadissos de connexió. Els seus usuaris en destaquen també la seva rapidesa i puntualitat, i també la seguretat i confort durant el viatge. El tram és un mode de conducció suau, silenciós i amb una gran visió interior i exterior. El tram fa ciutat, millora la qualitat de l'espai públic. És una alternativa de mobilitat sostenible i s'integra plenament a l'entorn urbà i la resta de la xarxa viària. Segons la Unió Internacional del Transport Públic, a finals del 2018, 402 ciutats de tot el món, entre elles 208 europees, compten amb aquest mitjà de transport sostenible. Si el Sant Feliu del futur té un compromís amb el transport públic, serà una garantia per construir un Sant Feliu millor.